David Sánchez va fundar una de les empreses líders en el sector del descans ja fa gairebé 20 anys, Dormity.com, una empresa que va decidir apostar per l'omnicanalitat a través del seu nom des dels seus inicis. Després de crear aquest nom que era .com, que era una novetat perquè nosaltres vam veure molt clar la omnicanalitat, i estem parlant de fa 20 anys, i que les fronteres entre el punt de venda físic i lo digital cada vegada estarien més difoses, com efectivament s'està demostrant que és així. Doncs vam créixer fins al dia d'avui, que som prop de 60 punts de venda i sobretot en fàbrica pròpia també, és a dir, ja som completament, controlem tot el procés. La personalització dels seus matalassos és el que els ha posicionat amb èxit al mercat. Fins i tot, esportistes professionals s'han interessat pels seus productes. Els primers en desenvolupar matalassos per esportistes vam ser nosaltres. De fet, vam començar amb Fernando Lasteguin, que va ser campió del món 15 vegades, em sembla, de pàdel, Andrés Iniesta, Llull, el jugador de bàsquet. És a dir, vam ser els primers que entenien també que els esportistes tenien unes necessitats específiques. Nosaltres sempre diem que volem que cada persona tingui el millor matalàs possible, independentment del seu pressupost. L'empresa catalana va decidir fer una expansió en l'àmbit nacional i actualment tenen un ritme d'una obertura al mes. Som molt conscients de que el creixement té que ser orgànic. I quan parlem d'orgànic vol dir que té que ser en recursos propis, sense apalancament, i té que ser on dominem. Aleshores, estem fent un creixement, el que diríem, taca d'oli. Vam començar per Catalunya, evidentment, on som líders. Vam ampliar País Basc, on ja tenim 5 punts de venda, obrirem el 6è el mes que ve a Donosti. Hem obert també a Pamplona, a Iruña. És a dir, mirem d'ampliar en zones on després logísticament podem ser molt potents. Dormity.com té una visió clara de futur i per això és conscient en què centrar-se per continuar creixent. Ser el més propers al nostre client, que la nostra empenta ecològica sigui la menys perjudicial, si podem ser neutres, molt millor, i sobretot una visió a llarg termini. És a dir, som una companyia amb vocació de continuïtat familiar, la segona generació ja s'està formant per incorporar-se, i sobretot el que volem és transcendir. És a dir, ser una empresa que dintre de 50 anys continuï sent líder, que quan una persona pensi en matalàs ràpidament se'n recordi de nosaltres. Una empresa catalana que aposta per proveïdors del territori i ja compta amb més de 50 punts de venda en l'àmbit nacional.